tècnics del Departament d'Agricultura i membres de l'associació Trenca treballen conjuntament per netejar les teulades on hi ha nius, majoritàriament en esglésies de les comarques del Segrià, el Pla d'Urgell i la Noguera. Tècnics especialitzats en treballs d'alçada treballen aquests dies a la catedral de Lleida. La seva missió és treure els nius de cigonya que hi ha a la façana de l'edifici, que podrien caure amb una ventada, treure els que es consideren més perillosos, en aquest cas 5, i reduir el pes dels que tenen més volum i que poden arribar a mesurar fins a dos metres. A la catedral no s'hi puja bé des de feia tres anys, per això també repassa la teulada i es netegen els excrements que s'hi acumulen, de cigonya però també de colom. L'objectiu és millorar la convivència entre cigonyes i persones. El que pretenem és aconseguir l'equilibri i la convivència entre aquest animal salvatge que part del seu hàbitat és compartit amb nosaltres, eh? és les ciutats, és els campanars, a vegades inclús algun edifici particular. Durant la neteja, els tècnics han trobat dos ous en un niu. Ara es traslladaran al centre de fauna salvatge de Vallcalent. Els polls que neixin serviran per fer reintroduccions en zones de França, Itàlia o el País Basc. A Catalunya la població és estable i es concentra sobretot a les comarques de Lleida.